José Ortega i Joan Muntada viuran el derbi d'una manera ben diferent. El capità del Terrassa és titular indiscutible a la porteria, mentre que el del Sant Cristòbal, tot i ser un dels jugadors més utilitzats per Vallabriga, ho veurà des de la graderia per una inoportuna lesió. Amb la boca petita parlen d'un partit més, però està clar que hi ha més que 3 punts en joc. Que te gane el San Cristóbal, de la ciudad también, para la gente, pues bueno, puede fastidiarle más de lo normal, ¿no? Es normal, porque es otro equipo de la ciudad y que te gane, pues bueno, fastidia. Pero bueno, no es que sea el peor momento, sino igual es el mejor momento para cambiar la dinámica. Ganes, coges confiança i ja està, un partit més. Personalment m'emprenya no jugar ni dissabte, ni aquest dissabte, ni qualsevol altre partit, com tots els jugadors, però en especial aquest partit que fa tant i tant de temps que no es viu, i l'equip l'enfronta com un partit més, amb l'al·licient aquest del derbi, però un partit més on anem a competir, anem a lluitar com tots els altres partits de lliga. Ni Ortega ni Muntada es mullen en el resultat, però un té més a perdre que l'altre. Bueno, es un equipo muy intenso, viene con una buena dinámica, no tiene nada que perder, está debutando en la categoría y tienen ellos menos que perder que nosotros. El favorito está claro que es el Terrassa, d'acord, tienen un grandísimo equipo y nosotros hem de treballar com sempre, hem de competir com sempre i aviam què passa. Però realment el favorit és clarament, són clarament el Terrassa. I és que el derbi és el primer partit d'una setmana amb 9 punts en joc, ja que tant el dijous 1 de novembre com el diumenge 4 s'han de disputar 2 jornades més.